a word. Ooh, stuck upside down. I might be dreaming. There's no way back now. Take every inch of my body. Wanna dance with you all night long. Dive in, babe, you know we can't stop this. Come on, show me what you got. Cause bona vesprada, o el que siga. Nosaltres estem així, hem matinat i fa molt de fred així a venir jo, però estem a Soul Runners. Anem a escalfar, anem a pujar les pulsacions en este matí de diumenge així a esta població de la Safor, perquè se celebra la 10ª cursa solidària de venir jo i nosaltres no anem a perdre el seu, ni molt menys. Així hi ha molt ambient a la plaça major de venir jo i, per supost, tenim protagonistes, els corredors, vosaltres, que estareu així i anem a gaudir d'una de les proves, jo crec que més prestigioses que té la comarca de la Safor i el circuit de curses populars. La 10ª de Beniarjó comença ja. Podem comprovar, l'ambient ja respira a esta plaça major, on ja comencen a plegar els atletes i comencen també a recollir els seus dorsals per ací, per esta zona principal. Anem a dir-ho, anem a parlar amb els atletes que acaben d'arribar en este matí fred, gelat. Hola, què tal, com estàs? Ui, ui, fa molt de fred, no? Teniu molt de fred? Sí, fa molt de fred, fa molt de fred. Ara escalfeu ràpid, no? Bueno, ara en un ratet se passa tot. Bueno. Comencem i a la marxa. On veniu vosaltres? Jo sóc d'ací, de Beniarjó. Sóc local. Tu és a casa, és a dir, tu el circuit el saps de memòria, no? Del Club de Corres d'Almoines. Ah, molt bé. O sigui, que ahí a tope i ja heu entrenat i ja coneixeu un poc tota la ruta? O... Sí, bueno, jo en conec el circuit perquè fa molts anys que el faig. I bé, bueno, començant, amb ganes de que comence. Sí, perquè si no ens quedarem així com a Apolo. Sí, fa molt de fred avui, no m'esperava que fera tant de fred. Bueno, estem en hivern quasi, no? Ja en desembre, a poc a poc. És el que toco, ja he acostumbrat-se a córrer en calor i en fred. Moltes gràcies i ale, a tope, a córrer. Gràcies a tu, a vosaltres. Ahí està una de les atletes. I mira, com podem comprovar, a més, Beniarjó és una de les localitats de la comarca de la Safor que té molta tradició en els animalets. De fet, fan una cursa d'animalets molt típica, molt clàssica, sí, a esta localitat. Anem a continuar parlant amb més protagonistes, amb més gent, amb més atletes. Anem a veure, quin dorsal tens tu? Hola, muy buena. Hola, bon dia, bon dia. Bon dia, pues yo tengo el dorsal, aquí lo tengo guardado. A ver que lo vea yo. A ver, 1334. Això ja molt de nivell, eh? No, que va, que va. Vols dir que tindràs una bona posició a la cursa quan acabi o què? No creo, no. Vamos tranquilitos, somos eso, populares. ¿De on veniu vosaltres? Yo de Gandia. Gandia, pues ahí al costat. Has vingut correguent, no? No. Hoy venimos en coche tranquilos, descansando. Si hubieras vingut correguent no hubiera passat res, perquè si no hubieras escalfat i... Calientito, sí. Bueno, ja tens tot a punt, el dorsal, tot, ho tens clar? Sí, todo. Nada, para que empiece y ya está. Bueno, pues a tope, dale, va, que te vemos ahí a tope. Anem a veure com es preparen des de Teica. Hola, què tal, com esteu?
Bien, con mucho frío. Todo el mundo está igual, con mucho frío. Pero bueno, al final esto es una carrera. Sí, ahora entraremos en calor enseguida. Bueno, sí. ¿Tú crees? Sí. ¿Desde Teica estáis totalmente preparados? Todos preparados. Bueno, es curteta, ¿no? Esta sí, sí. Hay gente por ahí haciendo ya kilómetros que los que están preparando la maratón. Y luego, ya está ahí en el chip cambiado. Ya, ya, sí. Una semanita les queda. Bueno, pues ahora a hacer un poco de calentamiento. Sí. Precalentamiento. A tope. Nos quitaremos la ropa. Y a calentar. Bueno, si te soy ya. Se me ha congelado todo. Bueno, que vaya muy bien. Sí, gracias. Venga, que vaya bien. Ahí están desde Teica. Y atención, porque ni a mes gent, mira, com pueden comprovar cómo va arribando la gent del Garbí, la gent del restaurante La Llar, que también participen en las seves bicicletas. Y después también está, més tard, a eso de les 11 y media del matí, la cursa de los més menuts, els nanos, que también van a participar, pero ells en un poco mes de calor. Es más a matí. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Uy, muy bien. Muy bien. Bueno, es que esta es la tónica de todo el mundo. Dice, helada, es que está la nuestra cámara, está geladeta, pobreta, está ahí en la cámara, que no se sé ni les mans. ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. ¿Preparada? Bien, preparada, sí, sí. ¿A quién no te has alzado esta matí? ¿Y qué es el que has esmorzado? Uy. Yo te pregunto de todo, voy a saber todo de tú. Pues, no sé, a las 8:45 y he almorzado un plátano, crema de cacahuete y una barrita. Muy complet, muy complet. Muy bien, ahí ya tienes energía a tope. Sí, sí, eso espero, eso bueno, espero. Y ahora, a donar-li fort, ¿cuántos kilómetros son en total? 8. 8 kilómetros per planeta, es decir, que eso te has fet, ¿no? Está fecho, está hecho. Fa molt de temps que estás entrenando. ¿Entrenando? ¿Corriendo? Llevo 5 añitos o así. Bueno, pero para la cursa de Wii... Ah, no. Una marcheta, una más, ¿no? Ya está, se hace lo que se puede. Bueno, pues a la escalfa, no te echeles masa y a tope, ¿no? Muy bien, sí. Venga, fuerza, que vaya muy bien. Uns están preparando la cursa, están escalfant, están, bueno, fent el precalentament, calentament, anem a nomenar-ho de qualsevol forma. Y otros están fent el esmorzaret. Mira que se cuiden así. Esta gent así está preparando también la cursa. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Buen día. Buen día. Bueno, qué feo ahí, pegan-li a les cacaos y a estramusos, ¿eh? Ahí sí que se ve la cursa y se fa bé la cursa. Se fa bé. De categoría, ¿eh? Bueno, me alzado bon matí, han parat a montar la cursa, som els montadors de la cursa y ahora a disfrutar de la almorzaret. Yo de mayor voy a ser montador de cursa. Pues vine, quan vulguis. Millor, eh? Moltes gràcies. Mira quina taula tenen ahí preparada. Són els que millor viuen. Ah, això sí, són els que més matí s'han alçat. També hi ha que dir-ho, eh? Nosaltres ara no estarem. Vale, a la cursa, a la cursa. Mira, fixeu-vos ara mateix com estan a punt d'eixir els ciclistes, que la veritat és que anem a parlar amb ells, a veure que ens conten alguna coseta, perquè ells són d'ací del poble, i precisament en el poble estem, en el seu poble. Hola, què tal? Teniu així una muntada important, eh? Sí, així estem. Anem a intentar ajudar en la carrera, a cobrir-la. I... què aneu a fer? A veure, conta'ns, què aneu a fer en concret? Crec que es van a ficar en punts concrets per ajudar a la gent a poder seguir la cursa. I tu tens clar el que has de fer? Encara no. Pues està a punt de començar, eh? El president està per ahir davant, que ara ens informarà i ens dirà on ens fiquem cadascun. Bueno, però feu ahir una bona colla, eh? Sí, la veritat que sí, i ens ho passem bé junts, també. Lo importante. ¿Después toca el morsaret? Sí, por supuesto. No va a faltar. Por supuesto. Pues que vaya muy bien, que se lo paseo bien. ¿Y que es un teu normalmente o tres caps de semana? Todos los dissabtes y diumenges. Bueno, algunos dissabtes, tres dissabtes y diumenges, pero siempre, siempre. Esa es a fer esport, ¿no? Ah, sí. Bicicleta. Muy bien, gracias. Que vaya bien, ahí están. ¿Quina oloreta fa buñoles més bona? Escolteu, els bunyolets els sabeu fet vosaltres? No, no, nosaltres no hem fet els bunyolets, però tenim unes dones que ens fan quasi tots els diumenges, que bueno, teniu que provar-los perquè són els millors bunyols, no de tota la comarca, no, de tota Espanya. Des de luego, bueno, és que en Espanya no saben lo que són ni bunyols. Exacte, per això. Però com esteu així en Benarció, que heu organitzat un sarau important, eh? Home, doncs pues, com sempre, ja feia 2 anys que no ho organitzàvem per tot el tema de la pandèmia i bueno, guanyes. Estem supercontentíssims, tenim el regidor d'esports. Bueno, que a més heu fet una... bueno, sempre feu una cursa solidària, no? Però este any heu muntat un dispositiu especial amb totes les associacions dels veïns, no? Exacte. Sí, perquè també està bé, bueno, a part de que sabeu que sempre tots els anys pràcticament totes les associacions col·laboren en la cursa, pues, fent feina, diguem. Enguany hem volgut també pues, bueno, que puguen, pues, com vegueu, ahir estan en el col·le, estan oferint menjar, perquè els xiquets tenen que anar-se també de viatge de fin de curs i necessiten diners. I tenim, pues, bueno, com sempre, tenim Espanyol, tenim
tenim l'associació del càncer, tenim les bunyoleres, que important. També, o sea, que molt bé, la veritat és que estem tot el món col·laborant, tot el món col·laborant. I gràcies, Eva, gràcies a tots. Nosaltres continuem així en Soul Runners. Anem a continuar parlant precisament amb les protagonistes d'esta cursa solidària, perquè anem a dir-ho així, és solidària, i mira, precisament així poden comprar tot este menjar artesà casolà, que després aquests diners estan destinats, per supost, a la gent que ho necessita de veritat. A veure, qui me parla així, qui me conta què és el que feu així en este menjar que oferiu així, què tal, bon dia. Pues és que sí que de sisè, d'ací, de Sant Marc del Col·legi, van a fer una excursió a enguany a la neu. I entonces, pues, totes les mares han col·laborat un poquet per fer coques... A quina hora t'has alçat tu per a fer aquestes coques, a veure? Com està això, com? A quina hora t'has alçat esta matí per a fer les... Pues m'ha alçat a les 6 i mitja del matí. Quina matina, que fred i que barbaritat. Jo estàvem així muntant. Ja, molt bé, que s'ho passeu molt bé la neu, eh? Ahí estan els més joves de Beniarjó, que clar que sí, es munten aquests saraos per a fer i traure diners per a viatjar i per a passar bé. I després la vessant solidària, ahí està l'Associació Espanyola contra el Càncer i totes les associacions del poble que avui també són protagonistes. Mira, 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 mira quanta gent del Garbí, que estan tots així ja preparadíssims per a començar tots junts esta cursa. Com estàs? Com estàs? Què tal? Bé, molt bé, molt bé. Esteu així tots en pinya, no? Tots així unidos ante la causa. Sí, estem així tot el grup i a disfrutar. Després de la que vau liar en la mitja marató Ciutat de Gandia, ara sí, en esta cursa més light i a participar tot el món. No? Sí, i alguns ja preparant-se pel marató del diumenge i a disfrutar. Moltes gràcies, ja, que vaja bé. Gràcies. La presidenta del club. Anem a parlar de la presidenta, a veure què ens diu. Bueno, enhorabona per la mitja marató, ara esteu així a tope. Avui de light, com li ha dit al teu company. Home, clar que sí. Avui a celebrar això, a continuar en les curses del circuit, que feia temps que no les teníem i a gaudir moltíssim. I avui teniu que dir que moltíssima sort la que heu tingut, perquè el dia de la mitja marató no feia fred res, i avui sí que fa molt de fred. Bueno, la veritat que el dia de la mitja va ser un dia espectacular, en bon temps, però bueno, avui també la gent corre amb fred, corre amb aigua, corre en lo que siga, lo que vol és gaudir de la festa. Bueno, pues és veritat, a gaudir, a córrer, i per supost que continue l'esport, que no pare mai. Sí, sí, moltes gràcies a vosaltres per seguir-nos. Gràcies. Ahí està la presidenta del club de córrer el Garbí. Nosaltres estem ja preparant el punt d'eixida, el tren d'eixida. Anem a parlar amb més gent, que així hi ha molta gent preparadíssima. Hola, què tal? Ai, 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 ai. T'he pillat. Com estàs? Muy bien. Sí? Sí. Tu preferixes estar així correguent o preferixes estar ahí esmorzant? No, correguent, sí. Bueno, jo no sé, perquè ahí n'hi ha uns entrepans molt bons. Preferis correr. Sí, després esmorzaré. Sí, esmorzaré, després. Mira, sou els companys del Real, sou del Real. Del Real, sí. Bueno, el Real que teniu ja d'ací no res la propera setmana, no? El dia 18, dia 18. Dia 18 la cursa, sí. Dia 18 de desembre, cursa del Real, no sé, pergau. Esperem a tots. A través de les càmeres de Soul Runners. No sé, pergau. No. Convideu a tota que vingui. A tota la gent que vinga al Real, que és molt xula la cursa. Ahí estarem, gràcies. Vale, adéu. Vinga, ahí està la motivació extra de les xiques del Real. Mira, mira, mira quanta gent. Com esteu? Bona. Bé, bé. Passava molt matí, avui. Algo fresquet, a les 7 de matí, a les 7. Feia fred, eh? Venim de Dènia. Ah, muy bien, muy bien. Allí des de la Marina, que teniu fresqueta també. Molt bé, sí, molt bé. Que vaja molt bé. Gràcies. Adéu, adéu, adéu. Mira, mira, mira quanta gent. Mira quant de riu de gent. Hola, Lucas. Hola, què tal? Pues mira, a veure si correguem un poc avui. Has preparat avui o què? Sí, a tope. Això t'has fet tu, 8 quilòmetres, això no res, no? No, això no. Això és anar a passejar. Que vaja bé i a tope. Molt bé. Vinga, a entrenar. Mira, quanta gent, mira, mira. Ara ens enfoca la nostra càmera. Com està tot el món ja calentant. Queden tan sols 8 minuts per a que es comenci esta dècima volta a peu, o cursa popular, millor dit, solidària de Beniarjó, i l'ambient ja respira a els carrers d'este poble de la comarca. Està tot el món ja col·locant-se
preparándose. Hola, ¿qué tal? Hola, buenas. ¿Qué tal? Molt bé. Bueno, de Alpesa, el club de Trialdo Gandia, ¿no? No, club de atletismo. De atletismo de Gandia, perdona, es que yo ya con Sontans Club no me aclarís. Massa. Pero molt bé, ¿no? Molt bé. Vull dir una cosa. Digues una cosa y les que tú digues. Vale. Tenim un company nostre i amic del club que està en l'hospital, que li va agarrar un yuyu el dimarts correguent. I res, està molt bé i volem donar-li molt d'ànim i que correguem per ell, Javi Berna. Bueno, Javi, recupera't pronto. Per ell, oui. Molt bé, ahí està el missatge. Ànims. Millor companys impossible. Gràcies. Vinga, que vaig a veure. Que vaig a molt bé, Javi, que el recuperes pronto. Nosaltres continuem perquè ja està tot el món, com hem dit abans, preparant-se ja per a esta cursa, perquè ja tot el món està en el 3 d'Eixida. Hola, què tal? Isabel, què tal? Bien. Bueno, tú esto lo tienes como un paseíto, así como, pues, me voy a dar un paseo y vuelvo. ¿Qué va? La campeona de la milla maratón Ciutat de Gandia en Fémines. Bueno, Isa, yo creo que planeta, a este sol del matí, está fet. No, ya que ferla y ya que patirla y ya veremos, pues queremos. Ya hablaremos. I te donaré la enhorabona com a campiona. Quina pressió t'estic picant, eh? Sí, prou. Que vaja molt bé i a tope. Vale, gràcies. Ahí està, la campiona de la mitja marató i d'un fum de curses populars del circuit d'aquest any. És la campiona, ella ho sap. Home, què tal? Com estàs? Vine. Que té vergonya. Com estàs? Muy bien. Preparado, tu no te pierdes una. Hombre, hay que estar en todas las carreras y más si es de la Safor aquí. Claro que sí, la Safor, Valencia, bueno, no te piden nada. Vamos, desde el Garbí a tope. Hombre, el club es un gran club y lo damos todo en cualquier carrera que sea. Pues vale. Eso es porque anoche no saliste, ¿no? No, tocaba reposo, que hoy hay que darlo todo. Pues sale, a darlo todo, a por los 8 kilómetros, pero a tope, ¿no? Muchas gracias, sí. Oye, bien. Acá, bueno, ¿cómo están ahí a tope? No hicen per la nit, no respiren, no menchen, no fan res, están ahí a tope. Pues nosotros comencem ya, arranca ya la cursa, ¡anem! Walking, I've been trying harder all my life, 'cause I need to be perfect. If I could just be a little better, maybe you could be my salvation out of here. Every day, 'cause I own you.
patience. I'm running, running, running out of patience. There's gotta be somebody who can save me. Gotta be someone who feels the same. Cause I've been all by myself, got nobody else to help ease my mind. I feel so lonely, so goddamn lonely. Can't be the only one. No, I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one. I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one. Ease my mind. I feel so lonely, so goddamn lonely. Can't be the only one. No, I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one. I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one. I'm
I spill it, cause I need it now. Money is a bitch in it, I don't wanna think about it. So if you know the song, sing it, cause I need it now. Primer, segundo y tercer. ¿Cómo estás, Marc? Poco cansado. Después de lo de la media, para ti esto es una carrerita. No, no la hice. Yo no hice. No la hiciste. Bueno, pero... de recuperación. Bueno, pero esto es genial, ¿no? Sí, sí, no me quejo. Estos dos han hecho la carrera desde el principio y yo he hecho un cambio de ritmo a falta de 1000, a ver cómo estaba. Aunque te hemos visto desde el principio en cabeza, ¿eh? Sí, digo... La idea era salir aguantando el grupo y a ver qué tal. Así que nada, no me quejo. Enhorabuena y ahora a descansar y a recuperar, ¿eh? Para la semana que viene. Bueno, pues ánimo. Hola, gracias. Hasta luego. Bueno, el tercer. Jordi, ¿qué tal? Gracias. Has estado ahí en toda la cursa, el cap davant. Ha sido una carrera lenta hasta kilómetros 7, que marca decidir que corre querem. Y cuento una todo, pero está mejor que nosotros. Ah, pero está muy bien, ¿no? Porque muy planeta, el recorregut urbà, también el terme municipal, muy bien. Es muy bonito el recorregut. Té variants y fue antes de engut, obviamente de engut. Muy bien, repetiremos, seguro. Repetiremos, ¿no? Sí, seguro, seguro. Gracias, enhorabuena. Sí, ya está, el tercer clasificat, Jordi, y por supuesto que continúen aplegant mes y mes y mes atletes que están arribant. Este chico se ha fet un poco de mal, ¿cómo estás? No, estoy bien. ¿Estás seguro? Cansat. Bueno, va a fer molt bé, eh? Prou bé, anat progressiu, de menys a més, s'acaben fort. S'acaba molt bé. Bé. Enhorabona. Gràcies. Bueno, ahí el dicem que es recupere, mentrestant des de Alpesa, que estan animant. Aquí estàs animant. Allà era, i el company, que tanca ell. Ja està ahí, va. Ahí l'animació per part dels companys de club, i ahí estan. 28 minuts i 34 segons. María Isabel Ferrer, campeona, com sempre. Mira que porte anys jo en Soul Runners treballant, però mai he vist una xica tan simpàtica, una guanyadora tan simpàtica, que sempre ens atén, que sempre està el somriure en la boca. Què tal, Lisa? Enhorabona. Bé, moltes gràcies. Què t'havia dit jo abans? Sí, bueno, això mai no sap, eh?
Costa, costa, cada carrera costa. Bueno, molt bé esta carrera, no? Molt, molt ràpida, no? Sí, bueno, tenia alguna pujadeta. I per a mi massa fred. No he arribat a calentar-me, però bueno, jo que sofrió. I d'ara, Isa, tot és fred, fred, fred i fred, no? Tindrem que acostumbrar-nos. Jo que sofriolera. Entonces patisco un poquito. Pero... no, porque ahora ya tienes la marca ahí, ya ahí ningún te puede ya derrocar, ¿no? Ya digo yo, como siempre, cada carrera, tengo buenos rivales y tengo que esforzarme siempre. Atención, porque ahora ves roto, ¿eh? Que es una cursa complicada, ¿eh? Sí, ¿no? Ya son 10, no me recuerdo si tenía mucha pucha o no, pero... Quédate, sí. Pues ya vamos a posar en paello, ya. Después ya ve Benifla y ya descansar. Bueno, el Real, yo quería decir que el Real, te anima el Real, pero ahí a descansar es Nadal. Pues ve, sí, también toca. No falta, ¿no? Sí, sí, también. Pues Isa, enhorabona, no te fem perdre més temps, enhorabona. Muchas gracias. A tu. Isa Ferrer y, por supuesto, no anava a ser de una otra forma. ¿Qué tal, campeona? Molt bé, la veritat que contenta. Molt contenta. Sí. I cada cursa te vas superant. Vas tindre una temporada que vas estar lesionada, vas ser mamá, és veritat. I vas normal, no? Parar, claro. Però ara estàs a tope. Ara la setmana que ve tinc la Marató de València. Vas a fer-la. A veure, què tal? El meu debut. Bueno, espero que te'n recordes de nosaltres i que, per supost, continuï la teva ratxa molt de temps. Enhorabona. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Elles són les que sempre marquen la diferència, les que sempre estan així i, per supost, nosaltres orgullosos d'entrevistar-les així a Soul Runners en cada cursa. Arriben més atletes.
trying to make you mine. Mine, mine, mine. Mine. Mine, mine, mine. I just wanna make you mine. Mine, mine, mine. Mine. Mine, mine, mine. I just wanna make you mine. Mine, mine, mine. Mine. Mine, mine, mine. I just wanna make you mine. I just wanna make you. I just wanna make you. I just wanna make you. De calp. De calp, i de calp així has vingut corregent, veritat? Quasi, quasi, quasi. Entrenant per la marató. Sí, vas a fer la marató? Sí. Ah, molt bé, bueno, això ho tens tu. Però tu això ha sigut un passeig, no? Bueno, entrenament. Ha valgut per entrenament. Ha estat bé? T'ha agradat? Molt bé, molt bé. Sí? Ara esperant amb mon pare. Vinga, tots a una, tots a una. Vinga, que vaja bé, que vaja bé, adeu. Estan contentíssims. Hola, què tal? Molt bé. Què tal? Molt bé, no? En un temps, 40 minuts. Està superbé, superbé. Superbé, eh? Per mi molt bé. Està molt bé, la carrera molt ben organitzada, el camí és fantàstic, molt bé. Ràpida? Ràpida, bastant ràpida, sí. Un poquet de fred? Un poquet al principi, però ara ja no, després ja fa calor. Molt bé. Enhorabona. Gràcies. Ens vegem en el Real, que d'ací no res estarem allí. Mira la gent de Teica, mira, anem a parlar amb ells. Quin equipasso feu, eh? Sí, molt bé, gràcies. A tope, a tope, a tope, avui a tope. Ho fet molt bé, 40 minuts, no? La veritat és que bé, no ho esperàvem. Millor, veritat. Molt bé. Cada dia millor, no? Bueno, vaya anem, últim entrenament de cara a la marató. Aquí vamos por altos vuelos, eh? Aquí vamos a tope. Però ara ve ja el fred, eh? Collons, es nota ja. Mira. Com va, deixant la jaqueta? Què preferiu? Però una pregunta, què preferiu? Una cursa en barx en ple mes d'agost o una cursa, no sé, com la de Wii? Crec que hi ha algú intermig, no? No tenia res intermig. No. Preferis Wii, preferis Wii. Millor Wii. Millor Wii, millor Wii. Vaja molt bé la marató. Pots llevar-te coses. Vaja molt bé. Gràcies. Sort, gràcies. Teica, també present, Sassi. I més gent que està plegant. Enhorabuena. Gràcies. De on eres? De Oliva. Oliva, i què tal en Oliva? Muy bien. La cursa allí muy chula, pero está también muy bonita. Muy bonita, ¿eh? La aconsejo a todo el mundo. Volveremos el año que viene. Muy bien, gracias. Sí, gracias. Hombre, claro. Es que venir yo es cita obligada. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Cansat. Cansat, ¿no? Pero ahora ya no teniu fred, ¿eh? No, desde luego, ahora ya no. Cuando he vingut estan gelats, pero ahora estem bé. Ten calor. Sí, sí. Ja preparats per a la propera carrera, cursa. Bueno, preparadíssim. Ja. Propera en Rótova, ¿no? Roto va el día 11. El día 11 de novembre, de desembre. De desembre, sí. ¿Lo teniu ahí? No, está fet. Vaya molt bé, eh? El tenim en calor enseguida. A tope, a tope. Bueno, nosaltres, mira, en este ambient que ja sí, a esta plaça major de Beniarjo, no ens equivoquem, anem a posar el punt i final. Que vaya molt bé. Gràcies. Enhorabona. Una taronxetes de les bones, eh? El que enllargam, el menjarem tot. Molt bé. Bueno, el que estava dient és que, clar, la gent ve en les seus taronges, en l'habituallament final, i ens dona goig de veure-los. Nosaltres, el que estàvem dient, així ho deixem a venir jo. La propera cita serà el proper 11 de desembre a Rótova, en esta cursa aplaçada que han traslladat a desembre. Ens veurem allí. Molt de fred també segur que farà, però estarem alegres, contents i amb molt de goig per a gaudir d'una nova cita amb l'esport, amb les curses populars Safor Valldigna. Fins a la propera vegada, pues a cuidar-se, a ser feliç i a continuar fent esport. Adeu, fins a la pròxima.